Conseller de Mobilitat del Consell de Formentera. Moltes gràcies. Jo crec que faré algun minut més, eh? Espero sí. que me perdoneu. Bueno, que ja ho he avisat compenses, des del principi. Compenses. Gràcies. Primer de tot, agrair que m'hagueu convidat en aquesta sessió, titulada Quin model turístic volem, i que hagi set 7-9 de Maó, Esgot Menorca i Menorca Preservation qui va contactar amb jo perquè avui puc estar aquí a una sala que vaig amb molt bona acollida i que estic molt, molt content de que sigui així. A la meva intervenció seré més concret perquè parlaré especialment d'un projecte més concret que es titula o que té com a nom Formentera Eco, que és el projecte que regula l'entrada i circulació de vehicles, i tinc preparada una presentació molt visual per poder acompanyar el que us he vingut a explicar. Primer farem una aproximació a el que és Formentera. Segur que tothom la ubica formant part del mateix arxipèlag, però Formentera és l'illa més petita de les Illes Balears, està ubicada en el sud, té 82 quilòmetres quadrats, i la particularitat que té respecte a les altres illes és que només es pot accedir amb barco a l'illa de Formentera. Durant tot l'any es pot accedir des de l'illa d'Eivissa, i després, puntualment, en temporada estival, també es pot accedir des de la península, concretament des del port de Dénia, però l'illa de Formentera només té un punt d'entrada i sortida. Un altre punt de partida que volia comentar des d'un primer moment és el fet de la població que hi ha a l'illa de Formentera. Veureu l'evolució que hi ha, les dades veureu que són un poc antigues, del 2017, però és perquè he agafat les dades que es van utilitzar per fer el pla de mobilitat sostenible que després va permetre regular l'entrada i circulació de vehicles, i amb la informació que tenim aquí, en la gràfica de dalt veiem com el 96 hi havia menys de 6.000 habitants a Formentera i el 2017 es va arribar a quasi 12.000. S'ha duplicat en molt pocs anys la població resident a l'illa de Formentera, i encara és més impactant si després ho veiem en comparació amb la població flotant, que significa la gent que hi ha realment a l'estiu, òbviament com passa a Menorca en la temporada turística, que hi ha moltíssima més gent, que la dada màxima que hi havia quan es va fer el pla de mobilitat era juliol de 2017, amb 38.000 persones damunt Formentera. Hem de dir que aquesta xifra l'hem superat i ja hem arribat als 40.000 algun dia d'agost, i això significa que la població es multiplica per més de 3 comparant l'hivern amb la temporada turística, temporada alta. Això, òbviament, és el turisme i l'estacionalitat que té les Balears i que afecta encara més a l'illa de Formentera. Aquí tenim unes imatges que amb elles el que avui reflecties el que un pensa quan pensa en Formentera. Paisatge, natura, platges, postes de sol, fars. I a jo m'agrada resumir Formentera en dues paraules, que és natura i tranquil·litat. Això és el que una persona que pensa en Formentera i que decideix venir a Formentera espera trobar-se. Però hi ha riscos, segur que a Menorca en teniu, a Formentera també en tenim. Aquí tenim una imatge idíl·lica del far del Cap d'Herberia, que a més la publicitat o el món de la cultura utilitzen i potencien, com pot ser una pel·lícula com la pel·lícula Lucía del Sexo, que segurament us sonarà, que utilitza en el seu cartell aquesta imatge, o l'anunci d'Estrella Damm, que posteriorment també a Menorca vau tenir un d'aquest anunci, que també utilitza aquesta imatge idíl·lica. Això encara suma que hi hagi més gent que vulgui venir a la nostra illa i especialment a conèixer aquests indrets. Aquí ja vaig a tractar el títol de la sessió d'avui, de quin model turístic volem. Hem de dir una cosa molt clara, i és, si quan un pensa en Formentera o quan un va a Formentera pensa en aquesta imatge, el que no pot ser és que després es trobi això. Perquè si et trobes això, no és el que tu volies trobar. Primer de tot, els residents no viuen bé. I segon, la persona que ha visitat l'illa de Formentera esperant la primera imatge, quan es troba la segona, deu sentir estafada. I quan torni, a part de no tornar una altra vegada, un altre any, quan parli, parlarà malament de la seva destinació. Per això aquí és que hem anat a un model saturat. Aquí tenim un model que no és sostenible, que no està en equilibri i que no pot perdurar en els temps. Per aquest motiu, el Consell de Formentera
En aquell moment jo era conseller de mobilitat, no va ser una mesura molt fàcil d'acceptar al principi, però vam aconseguir això. La imatge amb els cotxes és de l'estiu de 2016 i la imatge de baix és de l'estiu de 2017. En un any, amb una simple actuació, vam poder tenir aquest canvi i, tot i que no és una imatge sense que hi hagi cap persona, sí que s'assembla molt més la imatge de baix a la que tothom té al cap quan pensa en el far del Cap de Barberia. Per aquest motiu, la decisió que ha pres Formentera, que en la feina que m'ha tocat fer els últims 8 anys, ha estat intentar trobar aquest equilibri, que no és fàcil, però treballar per trobar aquest equilibri. Aquest exemple el teniu aquí a Menorca també, es far de Favàrix, o sigui que jo crec que dient això ho podeu entendre perfectament que és el que s'ha fet. Un aparcament també està a una distància molt llarga, 2 quilòmetres, però és significatiu s'espòs que té sa gent al principi en es canvi, però després, quan una cosa és positiva, i aquesta imatge jo crec que mos convence a tots de que és positiu, ara mateix, a un estiu, en un dia visiten un 60% més de persones aquest far que abans quan arribava en cotxe. O sigui que imagineu-vos que sa por que tenia sa gent al principi de aquí no hi anirà ningú i sa gent deixarà d'anar-hi, tot el contrari, s'ha potenciat i s'ha posat en valor. I tenim dades que en un dia més de 1.000 persones, quan abans eren moltes menys, sobre 600 o això, més de 1.000 persones, doncs un 60% més concretament visiten aquest indret, sense la petjada ecològica que es produïa al principi. Portant això a el que és el projecte Formentera Eco, que he dit de regulació d'entrada i circulació de vehicles, significa el que vull intentar traslladar és com han viscut aquesta experiència a Formentera. D'una cosa que jo crec que quan la dius tothom diu és necessari regular els vehicles, però a la vegada també penses és impossible, això no es pot fer. Això com es fa? Quines mesures s'han de prendre? Doncs anem a passar una sèrie de punts per als quals Formentera ja ha passat i ha tingut uns resultats positius i que altres illes, com fins i tot podria ser Menorca, que sí que tenia una llei com la nostra que us permet regular els vehicles però que encara no l'heu iniciat, doncs que el dia de demà es pugui fer. Tenim una imatge de l'hivern on a la carretera només es veu un vehicle i tenim una imatge de l'estiu que va molt més carregada a la carretera. Aquí estan parlant de sensacions. Clar, una persona que viu a Formentera tot l'any, que a l'hivern està tranquil·la i que en canvi a l'estiu es troba a la carretera com les imatges que podeu veure, es ronronen en el carrer, és evident, i la queixa és evident. Quan això es produeix, el millor que poden fer els governants és convocar sessions. Aquí tenim una sessió del Consell d'Entitats on es va posar aquest tema damunt de la taula. És una sessió més o menys com aquesta, de fet, en el nostre cas hi ve un poc menys de gent, però seria com una sessió com la d'avui, que estem tots nosaltres aquí. Es debat sobre aquesta situació, aquestes sensacions que té la gent, i va sortir la petició de sector social cap al Consell de Formentera de demanar la implantació d'una taxa per regular l'entrada de vehicles, és a dir, amb una taxa dissuadir que la gent vengués amb el seu vehicle on la mateixa quantitat a l'illa de Formentera. Aquí és molt important, veureu que hi ha alguns requadres grisos amb unes paraules, són dades que al final després farem un repàs i aquí estaria la participació ciutadana. Quan tens sensacions i aquesta petició tan clara de la societat civil, necessites nova normativa, però no la faràs d'un dia a passar l'altre. No faràs normativa nova amb unes sensacions. No aniràs a tocar la porta dels governs de les Illes Balears amb sensacions. I per aquest motiu el que ha de fer és recollir dades. I és el que va fer el Consell de Formentera el 2017 i són les dades que us havia donat al principi de la meva intervenció. La xarxa de carreteres de Formentera, la principal, és molt petita, 38,5 quilòmetres. Totes les carreteres, com a màxim, tenen un carril per sentit de circulació. No tenim en cap cas cap autopista ni cap carretera amb dos sentits de circulació per sentit. I vam arreplegar dades de trànsit i el 2017 vam recollir dades amb una IMD, que és una intensitat mitjana diària propera a 20.000 vehicles que passen per la carretera principal que creua l'illa de Formentera, que s'acabés amb uns blaus més foscos. Amb 20.000 vehicles
a nivell d'estudis tècnics de mobilitat ja demana pensar en desdoblar la carretera i passar d'una carretera a una autopista. Llavors aquí la reflexió és, que són les sensacions que havíem dit, de quan te trobes amb aquesta situació, què fas? Amplies? L'altra opció és regular. Formentera va decidir per regular. I la xifra que ens va donar tots els arguments per poder anar parlar amb el govern balear era que efectivament en hora punta més de 1.200 vehicles passaven per el tram que està en vermell, que és la carretera principal que creu a Silla, i aquests vehicles superava el límit teòric per al qual la carretera es va construir en el seu dia. És a dir, si posem que la carretera es va construir per 1.000 vehicles a hora com a màxim, doncs estàvem en 1.200. Havíem superat. I això clarament és saturació i retencions. Una vegada, com veus en el requadre, les sensacions s'han validat en dades i tens la petició de la ciutadania, del sector social, passam la demanda de nova normativa. I aquí teniu una sessió encara molt més multitudinària, on hi ha la que en el moment era la presidenta del govern de les Illes Balears, on hi havia també el Consell de Mobilitat menorquí en aquell moment, en Marc Pons, i van venir a Formentera a presentar-nos, jo també estic a la fotografia, soc el segon, de, començant per la dreta, van venir a explicar-nos la llei que estaven treballant a petició del Consell de Formentera, i que el Consell de Formentera també havia fet una proposta, abans d'aprovar-la, de en quin sentit es anava a fer. És a dir, abans de prendre la decisió, comunicar-la a la mateixa gent que te l'havia demanat. Una vegada aprovada, les següents setmanes queda el següent repte, perquè és molt bé, ara tenim la llei, però això com es fa? Això és impossible. Això era un comentari habitual a Formentera, això no es pot fer, no hi ha forma de poder regular els vehicles a Silla. I aquí el Consell de Formentera, en aquest cas, la institució local, en aquest cas, ha de fer, ha d'agafar les riendes, ha de fer una proposta, i aquesta proposta, a més, abans d'aplicar-la, ha d'explicar també. La responsabilitat és dels governants, i abans de prendre la decisió li ha de dir a la ciutadania què és el que pensa fer i que, per quins motius i per què pensa que serà positiu per validar la proposta. I en el món en el qual vivim ara mateix, doncs òbviament s'han d'utilitzar solucions tecnològiques, i en aquest cas la solució que vam aplicar a Formentera va ser, vam fer una foto fixa de quants de vehicles hi havia a Formentera i, fent-ho senzill, tants vehicles de residents, tants vehicles de lloguer i tants vehicles particulars de turistes que venen des de fora de Silla cada estiu. El que permet aquesta llei és no regula els vehicles de residents, però sí regula els de lloguer i sí regula els de els particulars de turistes. I vam decidir fer una foto fixa i el primer any dir no seguirem, cada any estàvem pujant el nombre de vehicles, anem a aturar, no seguirem pujant. I el primer any la decisió va ser mantenir el mateix nombre, que finalment quan va acabar l'estiu vam baixar un 2%, per la mesura també té una part de dissuasió, vam baixar un 2% el nombre de vehicles que acabava a Formentera. Després la decisió va ser, en 4 anys, baixar un 16%, que això ho vam complir l'estiu passat. Cada any baixar un 4, 4 anys fins arribar a aquest 16. Doncs ara tenim un 16% menys de vehicles de lloguer i un 16% menys de vehicles de turistes. I què feim? Els turistes que volen visitar-nos han d'entrar en aquesta pàgina web abans de venir a Formentera i fer una reserva com quan reserven un hotel. Dir si volen venir en cotxe o en moto, la tipologia del motor, amb la possibilitat de en el futur, per exemple, dir que no és dièsel, si fos el cas, o potenciar encara més és elèctric, els dies que es vol venir i se reserva. Com els vehicles i les persones en el cas de Formentera, tots s'han d'entrar per Esport de la Sabina, les navilieres són molt necessàries. En el procés de compra informen d'aquesta regulació abans d'acabar la sol·licitud. I en aquest cas tenim les navieres Baleària i Transmapi, que de fet també treballen amb Menorca, també connecten Menorca, que aquí tenim imatges de com informen de la regulació. Com tothom a Formentera entra per un punt, en aquest punt van posar unes càmeres, llegeixen les matrícules de tots els vehicles que entren i tots els vehicles que surten, les van posar estratègicament a la via d'entrada, però just fora de l'autoritat portuària.
crec que aquí també deu passar que parlar amb autoritat portuària no acaba de ser molt senzill a vegades. Llavors ens vam ubicar just a sa porta perquè sa competència fos tota nostra, però en el punt d'entrada i sortida en el port de la Sabina. Aquesta era sa recreació on com s'ensenyava com seria, aquest és el carrer d'entrada i sortida i aquesta càmera que agafa ses matrícules en els dos sentits de circulació i finalment com l'instal·laven en el mes d'abril d'aquell any, del 2019, per començar la regulació en juliol. I aquí també tindríeu un exemple de com recullen les matrícules aquestes càmeres i com queden enregistrades. Una vegada que s'ha fet tota aquesta feina, queda l'última passa, que també és molt important. Has explicat què anaves a fer, per què ho anaves a fer i què esperaves tenir com a resultat, i una vegada que ha passat l'estiu has de tornar a convocar la ciutadania i explicar-li com ha anat. Això seria la transparència. I se'ls ha de dir, el subjectiu era aquest i hem arribat aquí. Què ha passat? Ens hem quedat curts? Hem arribat on volíem? Ens hem passat? No ha funcionat? I a partir d'allí després prendre decisions de cara en els següents anys. Si agafam la foto entre el 2017, que us he dit que era quan vam iniciar la recollida de dades d'espai de mobilitat i per poder fer aquesta regulació, amb el 2022, que disposo jo de les dades, que va ser l'últim estiu que vaig ser conseller de mobilitat, i fem una comparativa, els vehicles de lloguer a l'estiu de 2022 van baixar un 12%, el número, els vehicles particulars dels turistes també van baixar un 12%, això va significar que la carretera, el trànsit, va baixar un 8,5%, hem d'entendre una cosa, que vehicles i trànsit no és el mateix, vehicles és el número de cotxes que tenim i trànsit és el número de vegades que passen per la carretera, no tenen per què anar parells, perquè si una persona es mou més vegades en el dia és trànsit a la carretera, però sí que va en la línia de l'objectiu que es volia, es va baixar un 12% el nombre de vehicles i el trànsit va baixar un 8,5%. Dius quasi 20 minuts, ho dic per si... Doncs pues sí que m'he... Us he vist també molt atents i ningú m'ha dit res i... Però és la penúltima diapositiva, això sí, eh? Aquesta i una altra i a cap. La bicicleta ens ha pujat un 150%, a l'ús del taxi ens ha pujat un 70% i a l'ús del transport públic va pujar, però la pujada més important ha sigut d'aquest estiu i d'aquest sí que tinc dades, que ha sigut un 40% el nombre d'usuaris de transport públic. Que en aquest cas hem de sumar a l'efecte de la regulació d'entrada de vehicles i també les ajudes, la bonificació que hi ha hagut a nivell nacional per promocionar el transport públic. I aquesta és l'última diapositiva i eren els punts que havia anat remarcant amb aquests requadres grisos. Si el que volem és anar cap a un model turístic en equilibri, que jo crec que sí que és objectiu, el que necessitem és, primer de tot, és percebre les sensacions. És a dir, hem de saber on estan vivint i saber què és el que està passant. Una vegada conegudes aquestes sensacions, reunir-nos sensacions com una d'avui i participar, que els governants puguin explicar-se i que la ciutadania també pugui explicar-se. I a veure si es poden arribar a punts d'enteniment o si la ciutadania pot fer peticions en els governants. Una vegada hi ha aquesta petició i aquestes sensacions, hi ha que validar-ho en dades. Les dades són molt necessàries per després aconseguir la llei i acabar d'aplicar els projectes. Abans d'aprovar la normativa hi ha que explicar-la. La imatge que us he ensenyat amb la que era la presidenta del Govern de les Illes Balears, en Francina Armengol. Posteriorment, aprovar la normativa, això li toca als governants, definir la proposta als governants i explicar-la abans d'aprovar-la i aplicar-la, aplicar aquesta proposta i en els dies que estem ha de ser una solució tecnològica i finalment transparència. Fixeu-vos que amb l'explicació que he fet hi ha un element i el següent és participació, un altre element i participació. Sempre hi ha que anar retornant. Abans de donar la següent passa hi ha que explicar per què la donaràs. I això és el que fa és que una vegada que això s'hagi aplicat, si hi ha canvis de govern en el futur o passen alguna o no ho va bé del tot, doncs sempre hi hagi un objectiu comú entre governants i ciutadania de continuar cap a aquest camí i no estar donant canvis cada 4 anys que a vegades sol passar en política. I això és el que us volia explicar. Disculpeu que m'hagi estès. Moltes gràcies. Passarem la paraula a...